Cookies. Vale, començo. Maria. Has de saludar primer, sempre. Que ja ho sé. Que és bona educació. Has de ser educada. Hola, benvinguts a ukelele.cat. Bé, avui us venim a parlar una mica com s'inicia aquest canal, per què s'inicia, quins són els motius. Ell és en Jordi Font, jo sóc la Maria Petit. En Jordi és músic, no? Sí, soc músic. Soc compositor i faig tot el que puc per estimar la música cada dia una mica més. I jo no ho soc. Jo bàsicament he començat aquest estiu a aprendre a tocar l'ukelele. És cert que ho havia intentat prèviament. 10 anys abans vaig tenir un afany de ser Ray Charles i vaig tenir un piano i no se'm va donar bé. He provat amb la guitarra, havia provat també prèviament amb ukelele. Fos amb persones o fos intentant fer-ho a partir de tutorials també, i no m'havia sortit. Total, vaig començar aquest estiu a provar un altre cop, lo de l'ukelele mai em dono per vençuda, amb en Jordi, que tenim una mica en comú, i em va dir, si amb algú pots tocar a la teva vida després de tants intents frustrats i de realment considerar que la música no era gens del molt el meu, podràs fer-ho amb en Jordi. No, Jordi? Sí, a mi m'honora que es parli també de mi, però realment vam estar fent classes i vam estar buscant com tirar endavant, no? I la Maria és algú que escolta molta música i de manera molt activa, que estic segur que molts de vosaltres també, i aleshores el que vam fer és buscar com canalitzar aquell llenguatge. El més important per fer música és haver-ne escoltat molta i continuar escoltant-ne molta. No és tant tocar molt o tenir un do especial, sinó és adquirir un llenguatge, i això es fa escoltant música. Llavors, com ella ja havia escoltat molta música i la tenies molt ben escoltada, tirar endavant i aprendre a tocar un instrument és més senzill del que sembla. I vam estar treballant en això. Però tu havies tocat l'ukelele prèviament? Jo no havia tocat mai l'ukelele i gràcies a la Maria també haig de dir que vaig descobrir-lo. És un instrument fantàstic, amb unes possibilitats molt altes i és molt versàtil a més, i que sembla que és un instrument com de joguina o quasi de broma, a vegades per nens o el que sigui, o per gent que no sap tocar, i ans al contrari, és un instrument que es poden fer moltíssimes coses i ja ho dic, és que és fantàstic. I jo estic absolutament enamorat i m'agrada molt. Bé, jo això que he dit del llenguatge musical, no us espanteu, jo no tinc llenguatge musical, jo no sé tal, jo no sé, o sigui, vaig començar que no sabia ni que era un do, vull dir, bàsicament no va tant per aquí. Sí que és cert que m'agrada molt la música i escolto molta música, i el fet de voler-ho compartir amb vosaltres és perquè quan pots produir tu mateixa, no, aquesta música amb els teus dits en aquest cas, i pots dedicar unes hores o uns minuts del dia a fer-ho, la satisfacció és enorme, és gegant. Realment ens trobem en un context on tots necessitem, no, reformular una mica la nostra vida, els nostres hàbits, i fer-la una mica entorn a les possibilitats que ara mateix se'ns ofereixen, que és una realitat bastant diferent de la que hem viscut fins ara i no sabem què ens depara de cara al futur. Jo crec que és un bon moment, no?, per començar a realitzar coses que realment ens generen un benestar personal per poder sobreportar aquesta situació en la que ens trobem ara al novembre de l'any 2020, no? Exacte. I quines cançons farem? Cançons que ens agradin. Bé, els tutorials els faràs tu, Jordi, que cançons de música. Bueno, els faré jo, però també vindrà gent a fer-los. Pot venir tu un dia i toquem junts, pot venir el Pere, pot venir qui sigui. Bueno, és això, durant l'estiu ens hem anat ajuntant diferents persones, gent que ja tocava l'ukelele, gent que estava aprenent, que també ha après una mica entre en Jordi i tal, i ens hem anat juntant diferents persones que també volem que passin per aquí, no?, pels vídeos, que ofereixin la seva experiència també, per a la vegada que els vídeos siguin una mica més amens, no?, que siguin passables i que la gent tingui ganes de veure a l'hora que aprèn. Exactament, això. Doncs això seria tot, aquesta seria la presentació, i us trobareu al primer tutorial. Exacte, ja està, i anirem penjant-los de manera regular. Si teniu peticions o el que sigui, suggerències, estem superoberts. És una voluntat de crear una comunitat més que sigui unidireccional, és que sigui tot entre tots. Aleshores, qualsevol cosa ens ho feu saber. El gat està pujant a l'ordinador. En sèrio? No es veu a la càmera, no? Gatito.
Bé, afegir també que es fa molta il·lusió el fet de que aquests tutorials siguin en català, de seguir preservant la nostra llengua, ja que plataformes com YouTube ofereixen aquesta oportunitat. Les cançons no seran tan sols en català, és a dir, serà tot tipus de cançons. Tot tipus de cançons que ens agradin i si no hi ha altres tutorials, millor, és a dir, agafarem cançons que no estiguin fetes. De fet, moltes cançons que farem no hi ha ni els acords a internet, vull dir que... També anava per aquí, que moltes de les cançons que ens agraden no hi havia tutorials ni res, i a l'hora d'aprendre-les era una mica més difícil, no?, entre tota aquesta gent de la que us hem estat parlant. Doncs una mica en resum seria això. Exactament. Sí, ens veiem al proper tutorial. Vale, adeu. Salut, adeu.